Bé, bona tarda. Moltes gràcies per la vostra presència i participació en aquesta nova edició del cicle Objectes Perduts. Avui doncs tenim el plaer de comptar aquí entre nosaltres amb l'Evangelis Villar. Bé, si heu seguit els enllaços aquests i les presentacions aquestes que fem a través dels nostres mitjans de comunicació, doncs més o menys ja coneixeu, ja teniu una idea de què és l'Evangelis. Jo el vaig conèixer ja fa potser... Molts anys. Sí, 6 anys o més potser. Quan ell estava treballant com a documentalista, crec, allà al... Era becari al Museu de Ciència i Tècnica. Eres becari, la tècnica, sí. Sí, allà. I estàvem preparant l'exposició del cos humà, una exposició sobre el cos humà, amb peces del Museu de la Medicina. Ah, tu vas treballar en aquella exposició també? Sí, sí, sí. Ja no me'n recordava. Doncs, bueno, des d'aquella època que vam tenir relació per aquell afer i també per altres històries amb el Museu de la Ciència i la Tècnica, però després va deixar el Museu de la Ciència i jo el vaig perdre de vista. I un temps després es va posar en contacte amb nosaltres i aquí sí que és important fer una crítica a una qüestió que va impulsar la Societat Catalana d'Història de la Ciència fa uns anys i que per raons diverses no vam acabar de fer que allò tirés amb tota la força que volíem endavant. I era el tema de Còmic. Còmic era la Comissió d'Instruments Científics. Vam catalogar col·leccions, seguit de col·legues, de socis d'aquesta societat, amb la intenció d'intentar conèixer què és el que hi havia en aquesta matèria al llarg i ample de les terres de parla catalana i sobretot també amb un interès d'ajudar a d'altres persones, com ara el que li va passar a l'Evangelis i a les seves col·legues del Maresme, ajudar-los a estar ubicats en una mena de geografia sobre la cultura material de la ciència en els instituts de secundària. Això no va acabar de funcionar correctament i ara estem un altre cop intentant impulsar aquest projecte des de la societat a través d'un portal dedicat bàsicament al patrimoni. I ho dic perquè ells van trobar altres vies, altres eines per a tirar endavant el que era no només una catalogació, sinó la comprensió en el seu context històric i també en el context present d'usos de tot aquest material. Bé, com a resultat de tot això, una catalogació de més de 400 objectes d'instituts de secundària del Maresme, instituts històrics, bona part dels quals continuen avui dia tenint presència i vigència com a centres d'ensenyament. I al mateix temps, una exposició. Una exposició que es deia Ciència Viscuda. Aquest és el catàleg, us el passo per a que li pegueu una ullada. Una exposició molt bonica que van fer a Mataró i sobre la qual suposo que en bona mesura la presentació a la xerrada d'Evangelis anirà per aquest camí. Bé, no és un fet aïllat. La Ciència Viscuda s'emmarca també en un conjunt de projectes que han anat apareixent, que s'estan produint al llarg de la geografia catalana. I de sobte t'adones que hi ha un enorme interès per aquest tipus de materialitat per part de gent molt diversa. No només gent interessada en la museologia, sinó sobretot professors. És un fet que hem constatat al llarg dels anys que el professorat sobretot s'interessa per aquest tipus de qüestions una vegada arriba a una determinada edat.
És a dir, quan la gent és jove, el professorat que està en actiu sovint no té cap mena d'interès per aquest tipus de patrimoni. I és en la mesura en la que els que han crescut amb això i aquells que ja són grans, els interessa aquest tipus d'objectes, de materialitat, els interessa la seva preservació, els interessa posar-ho, revaloritzar-ho de diferents maneres. Però més enllà d'això, el que ens trobem un cop darrere un altre és el desinterès per part de l'administració, la manca de suport. És cert, tenim un museu de la ciència a Catalunya, tenim un museu en el qual hi ha una col·lecció, que és la de la mentora Alsina, però no hi ha una política nacional, diguem, per aquest patrimoni, de realment catalogar-ho, d'entendre-ho, de comprendre la cultura científica del país en altres termes. No? Estem ara en un moment fundacional, com diu el nostre nou conseller, ja veurem què és el que pot deparar aquest moment fundacional per a aquestes col·leccions de patrimoni científic. Bé, en tot cas, tot això era un llarg preàmbul simplement per a ubicar-vos la feina del Vangelis i de la gent amb la que ha treballat i agrair-li un altre cop la seva presència aquí. I res, doncs t'escoltem una estona i després parlem amb tu. Moltes gràcies. Bueno, gràcies a vosaltres, Alfons i els companys de l'Institut d'Estudis Catalans i tots els presents. Val. Doncs jo, com bé ha dit ell, sóc en Vangelis, em dedico a temes de museologia, exposicions i patrimoni des d'una mirada més científica, no tant d'arqueologia o d'història, sinó de la ciència. La qüestió és que amb una sèrie de companyes que després apareixeran al llarg de tota la història que us explicaré, un dia... Doncs l'any 2012 va sorgir una pregunta i aquesta pregunta va ser l'inici de tot un projecte. És un projecte que va començar l'any 2012 i avui acabarà la història el 2015, però això no vol dir que, bueno, que vés a saber per on continua després. No? La qüestió és que aquestes tres persones que apareixen a la fotografia, la Mercè Calpe, la Tura Puigvert i l'Anna Pla Romaní, són tres professores d'instituts de Mataró, jubilades, de disciplines científiques, que bé, es van preguntar una cosa, que és què anem de fer dels objectes educatius que s'han utilitzat per explicar ciència quan aquests es deixen d'utilitzar. Abans Alfons parlava de que hi ha diverses iniciatives de recuperació de patrimoni material, que normalment són persones ja grans, no? com anaves indicant. Jo crec que hi ha diversos factors que ja anirem desgranant, però sobretot un d'ells és, com passa en molts exemples de l'àmbit del patrimoni, és que els canvis tan ràpids que estan succeint al nostre entorn fa que ens hàgim d'agafar algun element que nosaltres utilitzem i vinculem amb el nostre entorn comú. En aquest cas és la docència científica. I aquestes tres persones, doncs, bàsicament es preguntaven d'aquells objectes que jo utilitzava quan donava classe i que ara s'han vist substituïts per mecanismes més informàtics, més models digitals, que fem de tot allò? Allò s'acabarà llançant. Doncs això va ser el principi d'aquest projecte. La qüestió és que elles feien aquesta reflexió. És una gran quantitat de material educatiu que donaran... s'ha utilitzat en les classes pràctiques, classes que són bàsiques per a l'ensenyament científic, no ens podem basar només en l'ensenyament teòric, resten sense ús. I aquests materials doncs, es van emmagatzemant i si ningú els hi dona cap utilitat, doncs acaben sent llançats. Aquí veiem en aquesta foto, el que veieu a la dreta efectivament és un os dissecat, això estava als Salesians de Mataró, mig abandonat en un petit magatzem on ja veus que ja veieu que a l'altre costat hi ha una sèrie de trofeus, així com cadires, etc. Si era un os. Al costat hi ha un altre animaló, però no me'n recordo què era. Doncs aquest és una mica el perill amb què ens enfrontaven, no? Una sèrie d'elements.
Val? Això és el que comentava ara. Els ràpids canvis dels mètodes educatius, de fet, en l'anàlisi que vam fer, ens vam adonar que si bé les primeres lleis del sistema educatiu van durar prop de 100 anys, des del període democràtic constantment van canviant. Això ho assumim ja quasi com que amb cada canvi polític els models educatius canviaran. I això comporta que es vagin abandonant determinades maneres de fer consecutivament. No? Això vol dir que els mètodes educatius actualment van orientats a una modelització informàtica i audiovisual i aquells elements reals, aquells elements amb què s'experimentava, progressivament es van abandonant. Sobretot no volíem estar en contra de cap on anava l'educació. El nostre objectiu era que aquests elements podien ser utilitzats per determinades coses. No era una lluita, no ens agafàvem a no? Tornem a ensenyar com s'ensenyava abans. És donem-li un ús actual a uns elements que no tenen ús i que acabaran llançats i que tenen un valor, creiem, patrimonial, històric, vivencial, etc. En aquest cas és una esfera de Magdeburg, crec que era del segle XIX aquesta. Tenim aquí l'assignatura, era una esfera comercial d'una marca francesa que es deia Arquet. Un altre element que ens trobàvem és el tema de l'espai. Les escoles i els instituts cada cop necessiten més espai. Aquests elements són emmagatzemats, en alguns casos no sabien ni on, i fins i tot podien ser oblidats. I en aquest oblit queda totalment malmesos. En aquest exemple, per exemple, eren uns desplegables, unes làmines de diferent temàtica. En aquest cas, llegeixo ja una del tipus de fruit, inflorescències, però també hi havia d'òrgans humans, d'esquelets, etc., dels anys 30, que estava abandonat darrere d'un calaix i la humitat els havia fet malbé. I això ens ho anàvem trobant constantment en els diversos instituts on anàvem. Però una altra batalla, encara n'hi havia més, una altra batalla era que la pèrdua d'ús podia comportar l'oblit total d'allò perquè servia. No sé si sabríeu identificar, aquest és el cas més extrem que ens vam trobar, No sé si sabríeu identificar què és aquest objecte. Em sembla una ulleta, no? Una ulleta, i així va ser catalogada al principi. És un receptacle, a més tenia aquí uns ferros que semblaven que els havien posat els mateixos professors, doncs no, era un element comercial. De fet, he d'anar a buscar com es deia, perquè no sé pronunciar el nom mai. És un aparell de Ingenhaus. No sé si us sona. És un element, realment és un receptacle. Aquestes barretes, a l'hora de restaurar l'objecte, vam descobrir que sobre de cada barreta hi havia un nom d'un element metàl·lic que corresponia amb la barreta, i això que, quina pràctica es feia servir en el segle XIX? Omplir la cassoleta d'aigua, recobrir les barretes amb cera i calentar l'aigua. Amb això demostraves que els diferents metalls transmetien la calor a diferent velocitat i, per tant, la cera es desfeia a diferent velocitat. Doncs això que vam descobrir restaurant l'objecte, aquest ús havia quedat totalment en l'oblit. Val. I al final veus tot aquest panorama i ens vam preguntar, doncs, com podem evitar que això passi? No? Com podem evitar que el valor d'aquests elements desaparegui? Vaig mirant aquí. Vale. He posat aquesta frase, no sé si coneixeu a Freeman Tilden, és molt de l'àmbit del patrimoni cultural. L'he posat en anglès perquè ho volia posar en català, però no vaig trobar la... Bé, és igual, l'he posat tal qual. No? Freeman Tilden és un personatge molt curiós, era periodista, i als anys 50 li van fer un encàrrec, era nord-americà, li van fer un encàrrec que era recórrer tots els parcs naturals d'Estats Units. Llavors ell va crear un llibre, que és un petit manual, que posa les bases del que ell anomena interpretació del patrimoni. Aquest petit manual és quasi de lectura obligatòria per tothom que es dedica al patrimoni i vol utilitzar uns elements per explicar-los i donar-los un valor.
De fet, aquella frase típica que diu que no pots conservar una cosa si no la valores, seria una transformació d'aquesta frase. És a dir, que no pots arribar a protegir un element si no el coneixes i per tant això portaria a la interpretació del valor d'aquest element. Més o menys aquí. Per tant, teníem una sèrie d'objectes que havien perdut el seu ús i restaven en perill de desaparèixer totalment i que si no li donàvem un ús o un valor, allò que es llançaria. Nosaltres creiem realment que allò no s'havia de llançar, potser després descobrim el torn de paraules que tot el contrari. Creiem que són elements que tenen valor, no per ser antics, sinó per representar un model d'explicar ciència que van ser utilitzats per determinades persones, que t'expliquen com al llarg de la història s'ha explicat ciència, perquè no s'explica ciència ara, igual que la vaig aprendre jo, igual que la van aprendre els meus pares, els meus avis, etc. I això ho podíem representar amb objectes. De fet, una persona que ens va arribar a portar aquesta hipòtesi de treball és una noia argentina que es diu Maria Gabriela Maglioni. Ella a Buenos Aires havia fet tot un projecte en una escola de recuperació i conservació de patrimoni cultural. I només amb objectes era capaç d'explicar tota la història de les relacions entre Argentina i Europa, explicant com des d'Argentina es compraven determinats materials a determinats països, quins interessos hi havia en explicar segons quins aspectes de la ciència, com s'explicava, etc. O sigui que a poc a poc vèiem que aquest projecte, que havia començat totalment innocent amb una pregunta, anava agafant cada cop més empaque. I què vam fer? Ja teníem un objectiu, preservar uns elements. El primer que vam fer és intentar buscar el suport del museu. Va ser difícil perquè els estaves plantejant la recuperació d'uns objectes que no formaven part de la seva col·lecció, que estaven en escoles en risc de desaparèixer, i ells, que és un museu bàsicament històric, li estaves plantejant la recuperació d'uns objectes de ciències. Al principi ens vam haver d'explicar més d'una vegada. Però bé, ho vam superar, això, i vam acabar fent un bon programa informàtic, una petita base de dades, on anàvem introduint una sèrie de paràmetres basant-nos en el programa informàtic que utilitzen els museus per fer catalogació. Per tant, tot i no tenir les eines d'un museu, utilitzem un programa informàtic i una manera de treballar d'un museu. Quins valors utilitzàvem? Mides, procedència, ubicació... Intentàvem treure tot el màxim d'informació possible. En principi d'una manera totalment naïf. No teníem cap tipus d'objectiu clar com l'exposició que va acabant ser. Simplement anàvem a les escoles, anàvem amb un ordinador portàtil, un programa informàtic, havíem parlat amb professors perquè ens seleccionessin aquells materials que creien més interessants, i els teníem allà apartadets en una tauleta, generalment, i bé, doncs, introduíem la informació en aquest programa, posàvem unes etiquetes, li posàvem un número, a vegades ho registràvem com si fos una peça de museu, i això creia que, era un primer principi. Pensàvem, si aconseguim que els professors vegin que això té un valor, que se'l tracta com a peça de museu, una cosa ja estem fent. Si a més en el nostre ordinador tenim el lloc on està, quin material és, etc., doncs creiem que pot ser, creiem que era una bona via. Doncs aquí veiem, per exemple, tres encenedors Bunsen, tots siglats amb la seva peça. Vam arribar a catalogar prop de 200 objectes. Trobar-ne, vam arribar a trobar prop de 400. Només en 9 centres educatius de Mataró, de Calella i de Blanes. El Maresme entès així com a lo grande.
Què ens vam trobar? Doncs ens vam trobar, com veieu a la foto, microscopis, només aquest primer, veieu? Fins a l'últim, que és bueno, modern, ja no és modern, però és de finals del segle XX i el primer del XIX. És a dir, com deia abans, això ens permetia explicar com havia estat l'educació científica des del segle XVIII fins a l'actualitat, perquè havíem trobat objectes del segle XVIII en les diferents escoles. En una de les preguntes que em vas fer, al fons, per l'entrevista, em preguntaves en quin moment vam dir que això podia ser una exposició. Jo recordo una de les primeres trobades que entre tots els objectes que estàvem catalogant, la majoria dels anys 80, 90, jo els havia utilitzat quan estudiava, però hi havia una capseta de fusta amb tot de corc per fora, allò ho vam deixar pel final, i bé, quan vam agafar aquell objecte, vam obrir, semblava que tenia una porteta, dintre hi havia un microscopi monofocal, semblava antic, bueno, el més sorprenent era una etiqueta que tenia la porteta, val? Escrita a mà, en una graella comercial, escrita a mà, hi havia les diferents reparacions que havia passat aquell objecte, i a més t'explicava que allò era un objecte fet a Alemanya l'any 34, del segle XX, i allà vam dir, ostres, doncs, si això és un institut, bueno, era un institut públic amb molt pocs objectes, i ja té una peça de l'any 34, l'institut és dels anys 80, com ha arribat aquí, des d'Alemanya, passant per tot... O sigui, ja veiem allà un discurs, una història, com a mínim teníem un argument d'una història, un conte, no? Així vam anar fent. Bé, anant-nos dirigint cap a l'exposició, que és el que em demanava l'Alfons també que expliqués, per entendre una mica com va anar tota l'exposició, crec que pot ser interessant que us expliqui l'ensenyament al context històric, en aquest cas de Mataró, però que creiem que és extrapolable a d'altres ciutats, a altres pobles, el que sigui, perquè Mataró és una, al final és una ciutat més. No? Jolín. Perdó. Bé, Mataró és una ciutat costanera, és d'origen romà, es deia Iluro, va ser fundada en una època romana durant les guerres púniques, al final de les guerres púniques. Es troba uns 40 quilòmetres al nord-est de Barcelona, d'origen romà, i cap al segle V va ser abandonada. Acabat l'imperi romà, va anar sent progressivament abandonada. El segle XX bàsicament no quedava ningú, menys al voltant de l'església de Santa Maria. A poc a poc va anar sent poblada, i ens trobem que el segle XVIII... Ah, perdó, una cosa abans. A poc a poc va ser poblada i depenia tenia un règim feudal, depenent d'un castell que hi ha al costat, que era el castell de Mata, i d'aquell nom Mataró deriva una mica d'aquesta història. Per tant, de no estar subjecte a aquest règim feudal, Mataró va demanar ser ciutat, carrer de Barcelona. I ser carrer de Barcelona ho tenien determinats ciutats i volia dir que es regien per les lleis de qualsevol carrer de Barcelona, tot i no ser Barcelona. Això en un determinat moment els va afavorir, perquè volia dir no estar sotmès a un senyor feudal i anar fent la seva, tenir els drets d'una ciutat més... una altra ciutat. La qüestió és que a poc va anar creixent. Mataró econòmicament va anar creixent, sobretot gràcies al cultiu vitivinícola i el tèxtil, el comerç naval, a poc. Va arribar un moment clau, al segle XVIII, on el que fins llavors era Mataró, que era carrer de Barcelona, l'ofegava. Determinades coses que necessitava per continuar creixent, no ho podia fer perquè era carrer de Barcelona. I és quan Mataró comença a demanar ser ciutat. I ho va arribar a demanar dos cops. Volia dir pagar diners. I això és el segle XVIII. Finalment acaba tot el tema de la Guerra de Successió i Mataró finalment és ciutat. I contràriament a la majoria de ciutats i pobles de Catalunya, Mataró creix brutalment.
precisamente gracias al comercio vitivinícola, ya al comercio naval y al textil, al tema del género de punt. Creixent. Y sobre todo, en la construcción de la primera línea ferroviaria de la península, el 1848, aquí ya es una explosión brutal. ¿Vale? Per això tenim aquest, bueno, poso aquesta imatge que és del Museu de Mataró, que és Mataró des del mar, que és d'aquella època. No es deurà veure perquè és quasi inapreciable, però al marge esquerre hi ha un tren, veus les primeres fàbriques, Mataró encara és relativament petita i és un moment de gran creixement. Tot això, quina relació té a veure amb el que estàvem parlant? Doncs que és a partir d'aquest segle XVIII, y sobre todo a partir del segle XIX, que comencen a haver-hi grans necessitats de formar les persones que s'encarregaran dels negocis familiars. I això què vol dir? Educació. Si fins llavors només hi havia un professor que depenia de l'Ajuntament, a partir del segle XVIII s'instal·len els escolapis, que és la primera escola, el primer centre educatiu de pes que té Mataró i que encara està en actiu, que són l'Escola Pia de Santa Anna, que arriba al 1737, i aquí tenim una imatge del que era un gabinet científic del segle XIX, no és de l'època. ¿Vale? Una cosa curiosa de l'exposició, molts objectes d'aquesta foto estaven a l'exposició, encara existeixen. ¿Vale? Una mena de rellotge, que és, no sé si aquí... Això ho teníem a l'exposició, i algun objecte d'aquí baix també. No sé si t'ho vam explicar quan vas venir al fons, però es veia. Ho vam descobrir quan teníem el plafó. Però si això és allò, ja està. Val, tenim una ciutat en gran creixement, gran necessitat de formar alumnes i una primera escola. Però a meitats del segle XIX arriba la llei Moyano, que és, no sé si la coneixeu, però és la primera llei que posa les normes del sistema educatiu. Aquestes normes, sobretot, una important era que cada capital de província havia de tenir un institut. Mataró no era capital de província, però Barcelona sí. I és quan apareix l'actual Institut Balmes, el primer institut. Doncs totes les ciutats que hi havia al voltant, els seus instituts depenien del Balmes. I allà que apareixen, a part de Santa Anna, apareixen diverses congregacions religioses, evidentment no podia ser una escola estatal, eren congregacions religioses que es van implantant a Mataró. Si recordem que Mataró era una ciutat potent, acabava d'arribar el tren, etc. Per exemple, apareixen Maristes Valldemia, era l'escola de l'aristocràcia i l'alta burgesia, Cor de Maria, que era una escola per nenes, o Sant Antoni de Pàdua, que era per nens pobres, però que no eren de Mataró, que era de les rodalies. Per tant, ells mateixos es van anar buscant els espais on educar nanos. Val? Un altre element important és que la llei Moyano posava les bases de què s'havia d'ensenyar i, per tant, quins materials eren requerits per fer aquestes classes. Llavors, depèn del centre, si tenia capacitat de fer materials o d'adquirir-los de l'estranger, els anava incorporant. Això és interessant perquè Maristes Valldemia, dintre del mateix edifici, té tot un museu. I té tot un museu perquè ells tenien comissions a altres països. I altres països volia dir Sud-amèrica, Àfrica, Àsia, etc. I aquestes missions anaven portant materials als centres educatius. En aquest cas, doncs, no és el de la imatge, perquè les imatges que tenien dins d'aquell museu són horroroses, vull dir, mogó, tal, però entraves en una habitació i era com un museu de zoologia. Cocodrils, una boa, tot allà. En una sala que era més petita que això. I era bastant agobiant, però era molt interessant. Tot dissecat, algun vedell, un vedell amb dos caps, crec recordar, era una passada. Una passada d'estrany. Si ho veies amb aquesta mirada, era impressionant, però realment els nanos s'espanten allà. Vale? Arribem al segle XIX i al segle XIX arriba la Segona República, que impulsa la creació de nous instituts i és el gran boom dels instituts a les diferents ciutats fora de Barcelona. En el cas de Mataró,
el Institut de Segon Ensenyament va aparèixer l'any 34 i va durar 2 anys. Amb la Guerra Civil, els professors van ser depurats i es va acabar aquell institut. Paral·lelament apareix la formació professional, que en el cas de Mataró apareix en l'Escola d'Arts i Oficis, que després acabarà sent l'actual Escola de Formació Professional. Seguim avançant una mica i la qüestió és que, acabat aquest institut, l'educació secundària de caràcter públic no arriba fins l'any 59, amb la creació d'un centre que es diu COPEM, que amb el temps és com el nucli dels actuals museus, els actuals instituts més antics que hi ha a la ciutat, que són dels anys 70-80. Per què poso aquesta foto? No sé si reconeixeu aquesta persona, és l'Angeleta Ferrer, és la filla de Rosa Sensat, i ella explicava ciències, era professora de ciències naturals al COPEM. És interessant perquè aquesta persona, que bueno, té certa rellevància a totes les zones, tots els criteris d'ensenyament posteriors, així com el seu marit, que és l'Alexandre Satorres, que era el mateix però en lletres, doncs va passar una època en aquest COPEM, fins que van venir a ser professors aquí a Barcelona. I és un personatge allà bastant recordat pel pas que va tenir per la ciutat. Hi havia una escola Angeleta Ferrer fins fa relativament poc, que era de primària, igual que l'institut públic més antic de Mataró, actualment es diu Alexandre Satorres. I ja finalment, bé, al final de l'època franquista a Mataró apareixen diversos projectes educatius privats de caràcter laic, no relacionats amb congregacions religioses, que encara perduren. I finalment, en el període democràtic, és un període en què Mataró creix espectacularment, comencen a partir dels anys 50, es creen totes les barriades que hi ha al voltant del centre de Mataró, que en període democràtic necessiten instituts i tal. És com la gran explosió. Són molt moderns, com veiem en aquesta foto. I bueno, això és una mica un repàs de... Ah, perdó, m'he deixat d'una cosa. Una cosa que vam descobrir. Bueno, que no és un gran descobriment, però sí que te n'adones la gran diferència en aspectes educatius quan a nois i noies. Tota l'estona us he estat parlant de l'educació dels hereus, d'educació de no... Bueno, no me'n recordo com ho he dit, però és educació només de nois. Les noies eren formades en escoles relativament petites on l'educació que rebien era aquella educació orientada al rol que es pretenia que tinguessin a la societat. Escoles de monges, molt petites, ràpidament s'acabava l'educació i no tenien accés a l'educació secundària. És això, a partir del segle XIX apareixen col·legis independents depenents de congregacions religioses dirigits a noies. No és fins a meitats del segle XX, amb l'annexió d'un d'aquests col·legis amb l'Escola Pia, Santa Anna, que comencen a poder accedir a secundària. Això després va tenir una... És a dir, l'exposició va tenir un reflex en què hi havia un apartat concret per això, perquè creiem que tenia molta importància, no?, en la història de l'educació de Mataró, però també de tot el país. I feta tota aquesta recerca històrica, anem a veure l'exposició. Quan vam fer tot aquest projecte, més de recerca, de documentar i tal, pues, al final te n'adones que quan tens una sèrie de professors convençuts, vas descobrint coses, també. Vam descobrir que hi havia una professora que ja utilitzava els objectes de la seva escola per explicar ciències, que fins i tot un dels seus objectes havia estat restaurat per alumnes, com a, formava part d'un treball de síntesi d'un alumne. Hi havia molts exemples, com deia l'Alfons, en diferents llocs. Els més potents són a Barcelona. No sé si els coneixeu, el cas del... Si podeu anar a l'Institut Menéndez y Pelayo, jo us ho aconsello. El Menéndez y Pelayo, des de fa molts anys, han incorporat la història de l'edifici i del patrimoni que tenen, entès
no només científic, tot, absolutament tot, i l'han integrat al currículum educatiu de l'institut. Fins i tot tenen un quadernet editat on els alumnes treballen de manera transversal totes les disciplines en base a la història de l'edifici i el patrimoni que veuen totalment normal. Tenen una petita exposició en l'escalinata central, és una escola que s'organitza al voltant d'una escalinata central i allà tenen una exposició de tota la història, no només del centre, sinó de tot el barri. Són capaços d'explicar tot el barri només amb els objectes que ells tenen a l'edifici. Aquest és un exemple, però també totes les escoles de més de 75 anys d'aquí de Barcelona estan dintre d'una xarxa d'escoles històriques de Barcelona que es van passant informació. Vull dir, hi ha molt moviment, però no hi ha un sub, el que tu has comentat. Hi ha diverses iniciatives, i això és només a nivell nostre, a nivell d'Espanya és brutal el que descobri, i d'altres països europeus, o el mateix que comentava de la Maria Gabriela Maioni, impressionant. Per tant, amb tota aquesta informació vam tornar a picar a la porta del museu i vam dir, escolta, què us sembla, que una exposició o alguna cosa. En principi els va semblar interessant i va començar tot el procés de creació d'aquesta exposició. És una exposició que, com ha dit l'Alfons, es deia Ciència Viscuda, tenia un subtítol que era l'ensenyament de les ciències experimentals a través dels objectes, i va ser una exposició temporal que es va poder visitar al Museu de Mataró, va ser inaugurada fa més o menys un any, crec que era el 15 de març de l'any passat, i va durar fins al juny, i teníem una selecció d'aquests objectes, de 130 procedents dels diversos instituts i de fons particulars. La raó del títol també tenia un perquè, el de ciència l'obviem, perquè és obvi que anava de ciència l'explicació, però el Viscuda ens va semblar interessant perquè tenia dues excepcions. Un era que era ciència experimental, per tant l'estaves vivint, i viscuda perquè era del passat. Per tant, és una exposició de ciència i objectes que t'expliquen com experimenta ciència en el passat. De fet, el discurs històric s'acaba als anys 80, més o menys. Aquesta exposició, com comentàvem, va tenir el suport de moltes entitats, el Departament d'Educació, perquè vam estar en centres de recursos, etc., per trobar informació, l'Ajuntament de Mataró, Museu de Mataró, evidentment, perquè va produir l'exposició, ens va fer tot l'assessorament necessari, així com diverses entitats d'allà. Ens van donar aquest suport. I, finalment, això no hauria estat inviable sense el suport de professors, estudiosos locals, etc. Jo no sóc historiador, jo llegia, però sobretot teníem l'assessorament d'una historiadora local en tema educatiu. Aquesta fotografia, bé, la de l'esquerra és l'Atura, companya de projecte, la de la dreta és la Cristina, que és la persona que utilitza objectes dels salesians en les seves classes i que a més té aquell treball de síntesi d'un alumne sobre restauració d'un objecte. Com comento aquí, primer comento la foto. La foto estava... L'exposició estava organitzada en plafons, mòbils, una mena de biombus molt grans, que més o menys tenien aquestes formes. Però la qüestió, com comento aquí, el que vam tenir més complicat de pensar era, i tota aquesta informació com l'organitzem? Perquè estem parlant d'història de l'educació a Mataró. Estem parlant de centres educatius de la ciutat i de fora de la ciutat, perquè n'hi havia de Blanes i de Calella i de Barcelona. També parlem de l'evolució del disseny d'aquests objectes. Teníem objectes del segle XVIII, però també dels anys 80. A part, venien de diverses disciplines, ciències naturals, física i química, etc. Tot això com ho organitzem. I finalment el tema de l'educació diferencial entre nois i noies fins al segle XX. Tot això doncs, va ser una de les parts més complicades, posant-se d'acord en això. La qüestió, vam acabar decidint que hi hauria diversos nivells de complexitat del discurs. El discurs principal era un eix històric, que començava al segle XVI, amb aquesta primera educació depenent d'un únic professor de l'Ajuntament, i arribava a finals del segle XX, als anys 80, perquè consideràvem que l'educació del segle XXI, si ets alumne ja la coneixes perquè la vius, si ets adult
pot ser que tinguis fills i també la coneguis, i si ets adult però no tens fills, amb una mica d'idea ja saps com va. Un fet interessant que ens vam trobar és que al final de l'exposició els objectes eren, després farem fotos, però era un projector de transparències, un vídeo, un projector de diapositives, i jo em vaig trobar visitants que deien, però si això jo ho he fet servir. Era una mica aquesta idea, és a dir, no hem fet servir aquells objectes del segle XVIII, però sí que hem fet servir objectes que ja són obsolets, que ara s'estan llançant les del segle XIX, però potser que un segle es llença el projector de transparències. Per tant, una cosa que hi havia també era la reflexió, intentàvem que entre línies hi hagués la reflexió sobre l'existència d'uns objectes que els va passant el temps, perden l'ús, allò que us comentava al principi. L'organització és el que us deia abans, aquests plafons. Us en recordeu l'objecte que us he assenyalat abans? És aquest d'aquí. Bueno, l'he vist ara i dic, mira, està aquí. Vale? Això era el plafó que anava del segle XV a l'inici de les escoles pies. Vale? A part d'aquest eix argumental principal, que hi havia un text, hi havien destacats sobre els instituts que havien ajudat en el projecte. Estaven ubicats més o menys en aquell període històric on havien estat creats. Aquí hi havia una mica, aquí va haver la discussió més forta, perquè, ostres, posar una escola que encara està en funcionament quan estàs parlant del segle XV, doncs potser és estrany, però jo crec que s'entenia, no? És a dir, els escolapis es van crear al segle XVIII i s'han adaptat als canvis perfectament, però van ser creats al segle XVIII. No volíem dir que fos més modern, val? Aquests eren aquests destacats. Aquells objectes que volíem exposar els vam agrupar en disciplines i teníem unes taules molt grans amb objectes que anaven amb campanes. Alguns es podien utilitzar per fer pràctiques, per exemple, aquells que tenien a veure amb llum, com que eren vitrines transparents, recordo la Tura allà amb un llum demostrant la reflexió de la llum en aquest objecte. Anava allà, però ja ho veieu, física i química, fins i tot podríem dividir òptica, etc. Ciències naturals, hi havia més ciències naturals, ja ho veurem a poc a poc. Alguns objectes de gran volum els teníem representant com escenografies, teníem una taula d'un institut, una taula de laboratori, que havíem aprofitat per posar-hi campanes i objectes a sobre, representant un laboratori. I finalment, aquells objectes que havíem pogut agrupar en tipologies d'objecte, com els microscopis que ensenyàvem abans, estaven aquí representant seqüències. Bueno, doncs teníem un microscopi que anava un del segle XIX fins un de fa dos dies. I arribant aquí, no es veu gaire, però aquí tenim el projector de diapositives. Aquella reflexió final de dir, doncs jo això ho he fet servir. Aquí venia una mica ja la cosa final, era la reflexió que volien fer les meves companyes, que la ciència no s'ensenyava només a les escoles, sinó que també es podia ensenyar de manera didàctica amb quasi joguets o amb accions a la ciutadania. Mataró té moltes associacions de foment de la ciència que són molt actives al carrer amb diferents jornades. I aquesta és la vitrina final, que oficialment es deia Ciència fora l'aula i per nosaltres era la vitrina de la Tura. I eren tots aquests objectes que funcionaven en principis científics i que servien d'alguna manera per explicar ciència. Molt bé, fins aquí més o menys l'exposició. Després intentarem trobar més fotografies, però les meves eren horribles. Llavors, per sort tinc companys que tenen Twitter, que fan fotos bones i que les van penjar a internet. Però no vam fer només una exposició, vam fer altres coses, amb el suport també de l'Ajuntament. De seguida ens va donar suport a fer entrevistes, entrevistes a docents i alumnes. Aquestes entrevistes van ser registrades, editades i estan penjades a internet.
En aquesta fotografia, per exemple, la senyora de la dreta del cabell blanc és Elvira Rocha, que també va ser professora en un centre de Mataró, que va ser, per motius X, va ser feta fora de l'educació a Mataró, va venir a Barcelona, va passar per diversos processos, però la vam entrevistar, així com altres professors de Mataró. També vam fer un blog que també va començar de manera molt naïf, penjàvem el que trobàvem, la gent amb qui parlàvem, però a poc el vam anar, hi vam anar incorporant els objectes que trobàvem amb una fitxa establerta, propostes pràctiques per fer amb aquells objectes pels diferents instituts, totes les activitats didàctiques que es van poder fer a l'exposició estaven en un PDF i ho vam anar penjant allà. Això és un curro brutal que es van fer les meves companyes, que eren les que van crear tota la proposta didàctica de l'exposició. I finalment el catàleg, que és el que ha estat circulant per aquí. Bueno, ara les conclusions, però que més o menys ja les hem anat comentant. L'exposició, aquesta exposició ve a relatar com es va ensenyar i aprendre ciències des del segle XVIII fins al segle XX. Però, entre línies, pretenia reflexionar sobre el valor d'aquests objectes en desús i el perill de la seva desaparició. Creiem que aquest perill es devia a un canvi de format en el model educatiu, que no ens hi volíem enfrontar. Creiem que són objectes que permeten accions més orientades a saber com funciona el mètode científic, recerca bibliogràfica, en base a l'objecte, intentar aprendre per què servia, a base d'experimentar. Pot fer un munt d'activitats que no té per què anar en contra del sistema educatiu actual. I que, sobretot, aquests i altres objectes s'emmarquen en la història dels centres educatius, bueno, que comentava, en un context que és aprofitable per classes formatives i independentment dels canvis de model educatiu. És a dir, no explicaràs, no sé, quan tens documentals, tens YouTube i tens accés a internet, no explicaràs com és un eriçó amb un eriçó, o sigui, el pots veure en vídeo, però pots treballar una altra tipologia d'activitats amb aquest eriçó. Bé, ja, bueno, fins aquí. Gràcies per comentar les imatges. Bueno, aquí veiem, a més, també, per exemple, això és del Museu Valldemia que es comentava abans. Això és només un exemple de la quantitat i quantitat de vitrinetes que tenen amb animalons. Però això és el cas de Mataró, per exemple. Però és que jo recordo el meu institut, jo estudiava un institut que es deia Osias Marc, no sé si el coneixeu. Quan tenia 14 anys i vaig anar allà, el primer dia la professora de Ciències Naturals va destinar el primer dia a ensenyar-nos al laboratori. Per què? Perquè era el lloc on passaríem més hores. I ens va portar allà. Després he sabut que aquesta senyora venia de les línies aquestes, Rosa Sensat, Angeleta Ferrer, etc. Vull dir, tot estava relacionat. Això ho vaig descobrir fent aquesta exposició. Va destinar el primer dia només a ensenyar-nos al laboratori. Aquell laboratori tenia armaris on tu tres tenies tots els animalons dissecats, models geològics de pedres amb boles de fusta connectats amb varilles de ferro. Bueno, era una passada. Ja ho recordes amb la perspectiva i dius, és que l'origen del projecte potser va estar en aquella hora, saps? És curiós, eh? I al final projectes d'aquests el fas perquè els trobes interessants, però ostres, que hi ha un pozo, no, aquí, d'aquestes, i per tant és una mica també un homenatge a totes aquestes persones que han destinat ni que sigui una hora a explicar-te com és un laboratori d'un institut de secundària. I bé, doncs, fins aquí una mica la presentació. Gràcies. Vaig crear un hashtag, que era Ciència Viscuda, on hi ha, no hi ha gaire històries, hi ha el dia de la inauguració i tal,
però sobretot vaig convidar alguns companys a veure-la, per exemple, la Rita va venir i va fer un post sobre l'exposició, no sé, en Martí va fer, doncs aquella, recordeu aquella imatge que era una maqueta on us he explicat com anaven els plafons? Aquest és el real. Eren plafons molt grans, on a més hi havia una vitrina que era un resum una mica del que venim a veure, perquè teníem des d'objectes artesanals, que és el que estic apuntant aquí, era un torn, l'esfera de Magdeburg que hem vist abans, un eriçó, i hi havia un model atòmic de plàstic dels anys 80. És a dir, què venim a veure aquí? Objectes que van des de l'artesanal pur que ha fet el professor per explicar les seves classes a una cosa comercial que ha comprat per explicar molècules. En Martí també va fotografiar aquelles vitrines gegants amb objectes. Aquí veieu el gabinet que us explicava abans. La taula que veiem muntada com si fos una escenografia. Fotografies d'aquell COPEM que us explicava, aquell institut que va ser tan important per ser el primer, que va durar uns quants anys, el primer institut públic, després de l'oficial que va durar 2 anys. Un espai on es podien fer pràctiques d'òptica, això tot i estar tancat, anava amb un raig de llum que podies accionar amb un botonet a un costat i explicar la difracció de la llum. I en Martí no va fer més fotografies, però tenim, per exemple, aquí en Santos, va penjar el projecte de diapositives. En aquella exposició vam descobrir que aquest senyor i jo vam estudiar al mateix institut. Per tant, potser material que ell va utilitzar també el vaig utilitzar jo. Vale? I el projector de transparències. O sigui, jo recordo haver-lo utilitzat. Però també vèiem des de objectes per temes de pressió i volum, i aquest era molt curiós, em sembla que ell... Aquest era un objecte que hi havia una plaqueta que posava obsequio de l'exalumno José Oliveras y Torres, que era un alumne. Alguns alumnes els vam arribar a rastrejar, per tant hi havia una peça superimportant que teníem, era una tauleta, no crec que hi hagi cap foto, aquestes les fotos de catàleg. Era una llibreta de punts dels anys de l'any 34, no me'n recordaré el nom i quedaré fatal, però ja em vindrà al cap. Era uns apunts dels anys 30 d'Història Natural, amb una lletra allà preciosa i uns dibuixos. Tot això ho vam escanejar i estava en una tauleta. I es podia mirar, no sé si te'n recordes, no? No sé, teníem la dissecció d'una granota, però feta amb un detall impressionant. No? Que estigui recordant, els estrats, uns estrats geològics, i tot escrit allà amb una paciència i una cosa impressionant. Aquest senyor sí que el vam rastrejar, aquest senyor era mort, però vam arribar als seus descendents i, bueno, d'alguna manera fem història també local. No? Bueno, doncs més o menys aquí tenim aquestes imatges. Fem un torn de paraules o una conversa? Sí? Tinc una pregunta. Doncs vinga. Sí, sí. Sí, bé? Ah, ara millor. Jo em preguntava, amb tot això que els plafons, tot el material, ara mateix, què se n'està fent o quin ús, almenys pot fer una exposició itinerant? O, home, era bastant aparatós tot plegat, però... si hi ha recursos suficients com per moure-ho per escoles o biblioteques o, no? O és un contingut que trobo que és molt valuós perquè ja està documentat, ja està catalogat, ja, i per donar-hi com continuïtat, no? I visibilitat que, que pot recórrer camí encara. Com ho teniu això? Bueno, has donat la pregunta clau, i és que una exposició temporal del Museu de Mataró i la seva línia de treball és que els plafons que... aquests tan aparatosos, estan fets amb fusta, són reciclables i s'utilitzen en cada exposició. Per tant, responent a la pregunta, està destruïda l'exposició. Els objectes van ser retornats als centres educatius que els tenien i l'exposició no existeix. El tema de la itinerància va ser delicat perquè no estava previst que itinerés, tot i que podia haver hagut interès, però... Mira, bueno,
Ja està. Per tant, això està, no existeix. Si itinerés, s'hauria de tornar a fer o adaptar al municipi que es fes. Perquè, clar, a més, clar, és que la cessió d'objectes, si venien de 10 instituts, la cessió d'aquells objectes des de diferents ubicacions, centralitzar-los en un lloc, va ser un movidón. ¿Vale? Era complicat. Ah, Laura. Laura. No, jo, bueno, m'ha semblat molt interessant el projecte i volia saber una mica la resposta dels centres que han participat en aquesta exposició, com han vist. Quan han vist l'exposició, si han, no sé, si els ha semblat que han respost positivament a la valoració del patrimoni. Sí. Sí, els centres ja els teníem convençuts d'abans, que això ja és algo. Fins... A tots els professors? No, tots no, tots no. Sempre, a veure, un gran ajut que vam tenir, o en aquest cas, jo que la meva vessant era simplement el treballar un discurs, adaptar-ho a un museu i tal. Vaig poder treballar amb tres professores d'una ciutat relativament petita, és que es coneixen a tots. Tu volies algo i algú et deia, mira, deixa'm un moment, que truco. Era una passada. Llavors, elles havien detectat abans de res de cada centre a qui podien convèncer. Això volia dir que cada centre dels participants teníem una, dos, a vegades tot el seminari sencer implicat en el projecte. Arribant al cas de, per exemple, un dels instituts, que és l'Alexandre Satorres, agafar un armari que no tenia cap ús, posar-lo a l'entrada de l'edifici, posar els objectes allà i ens vam currar unes carteles i tot, amb uns codis QR que anaven a la Viquipèdia, que explicaven aquell objecte per què servia, etc. La resposta era bona. No, sí. Perquè aquesta era una de les preguntes, no? De que no caigués en desús i veure pues, si això realment ha tingut la resposta de que ells ara els objectes els exposen o els fan servir. Depèn, és desigual. Aquests casos són els més interessants. No? Hola. Bueno, yo quería saber si hubo comentarios por parte, o si sabes comentarios de los visitantes que fueron a la exposición. O sea, si realmente todo lo que nos comentaste de los objetos, lo que comunicaban, si realmente ellos lo entendieron, o sea, si se comunicó esa exposición, en el sentido de que si tú crees que la museografía que se ocupó realmente involucró toda la investigación que realizaste para poder comunicar el objeto a los visitantes o cómo fue eso. Clar, jo no he parlat amb tothom que ha anat a l'exposició, però tothom qui més o menys ha acompanyat, sense explicar sobretot l'objectiu clar que és donem-li un ús i no ho llancem, jo crec que quedava reflectit. O sobretot al final aquesta resposta de pues, això ho he fet servir jo, això, i, no? Vull dir, sense incentivar aquesta pregunta ja anava sortint. Al final era l'objectiu clau, que és que i que te n'adonis que, bueno, que hi ha aquests objectes i tal. Clar, jo només puc parlar de la gent amb qui he visitat l'exposició. La Tura ha anat amb diferents grups, la Mercè amb uns altres, l'Anna amb uns altres. No sé, la resposta normalment era positiva. Ui, perdó. Vale. Hola, moltes felicitats. Tinc dues preguntes. La primera és, s'han fet visites de les escoles, bueno, d'alumnes de les escoles que van participar, si els professors que es van implicar van portar els seus alumnes d'avui a veure l'exposició on hi havia objectes de la seva bueno, institució. I la segona pregunta és de la... si va haver-hi un llibre de comentaris o llibre de visitants i si hi havia, quins comentaris deixava voluntària i lliurement la gent. Gràcies. Vale. Bueno, la segona és molt ràpid. El Museu Mataró no té
llibre de visites, per tant això és una informació que hem perdut, vale? I quan a la visita de centres educatius s'hi van anar, Mataró no deixa de ser una ciutat relativament petita, on tots els centres educatius a la que hi ha una proposta van bastant ràpidament. Va haver moltes sol·licituds de les activitats i visites guiades que s'hi feien. Recordo que en aquell moment no hi havia direcció en el museu, per tant, qui tenia una mica la interlocució més directa de més alt responsabilitat, quasi dir-ho, que era la conservadora, m'explicava que estaven totalment desbordats, que fins i tot els hi havien arribat a plantejar que obrissin en dilluns, cosa que van dir que ho sentien molt, però que, bueno, hi havia bastant interès per això. Jo crec que més que el tema i més que l'exposició en si, que era una exposició més, el que era bàsic era la implicació dels centres ja d'abans. Aquell professor que diu, doncs jo ara en això hem participat com a centre i hem d'anar tots. Jo crec que és l'avantatge que vam tenir. Sí, Ramon. Et parlo des del desconeixement de l'ensenyament a secundària, perquè m'he quedat una mica espantat quan m'has dit que l'exposició tractava els canvis de forma d'ensenyar les ciències. És a dir, més que formes d'ensenyar, no seria més com recursos en ciències? Realment ha canviat molt. La ciència s'ha d'experimentar. Per tant, una forma d'aprendre és fent-ho, no? Llavors, en quin grau es parla de canvi en ensenyament a secundària o canvi de recursos? Que, bueno, això és lògic, no? Quan hi ha coses noves, no? Trobes formes diferents d'explicar-ho. No sé quin... Bueno, ens basàvem en dues coses. És l'evolució dels objectes, evidentment, i l'altre, el pas d'una experimentació pràctica amb objectes a una modelització audiovisual o informàtica. Però és molt intensa. Home, no, no és només, no els enxufen la pantalla. Però sí que veiem això, que és un... Ja us comentava, no hi anàvem en contra, eh? No, s'experimenta, es fan pràctiques, etc. Però sí que denotàvem això, que ja no s'ensenya com ensenyaven les professores amb qui treballava, s'ensenya d'una altra manera. I els alumnes estaven sorpresos de veure que allò que havien vist virtualment, diguem-ne... Que estava allà, que han vist en vídeos de recreacions de Mengano que ha fet allà, bueno, que ho tenien a l'escola, que ho tenien i que a més estava allà damunt de la biblioteca adornant els prestatges. I ho han recuperat? Anem a provar-ho ara de debò amb això. La Cristina, aquella persona que us comentava que restaurava objectes amb els seus alumnes, també és la primera pràctica que els hi fa fer. És això, perquè serveix, com funciona, alguns no dona peu a fer-ho, no funcionen, però altres sí. I si a més hi apliques treballs de síntesi sobre la restauració i tornar fent aquests objectes, etc., doncs, home, d'alguna manera sí que els hi donen aquest ús. No en plan massiu, però bueno, no ho sé, una reflexió que queda allà. Bé, jo crec que era una obligació per part nostra de la societat portar el Vangelis aquí com a membre, com a un dels comissaris d'aquesta exposició. Atesos tots els interessos que tenim com a Societat Catalana d'Història de la Ciència. I dit això, doncs, m'agradaria fer unes preguntes, però també unes reflexions en veu alta, no?, sobre el significat que té fer una acció com d'aquest tipus, no? Fer-la en l'àmbit local, no? Això que ha comentat Evangelis, crec que és quan un treballa en l'àmbit local i se n'adona de com funcionen les forces locals a l'hora de teixir des d'un punt de vista administratiu les coses perquè funcionin molt més ràpidament, sobta, no? Davant d'altres estructures. A vegades no funciona tan ràpid com penses, no? Perquè les maquinàries administratives locals també tenen una certa complexitat.
però bueno, això d'alguna manera posa de manifest el fet de poder agafar el telèfon i tenir aquest tipus de contactes, a nosaltres, en la història de la ciència, ens podria remetre a una idea que constantment la posem de manifest amb els nostres alumnes, que és com de contingent és la ciència. No? A vegades doncs, sembla que està forjada damunt de torres de marfil i ben bé no és així. No? És molt més contingent del que sembla. No? Aquest és un tema que em sembla rellevant. Una altra qüestió que a mi em va agradar moltíssim quan vaig anar a veure l'exposició i quan ha circulat el llibre són les imatges, la recuperació fotogràfica que han fet del passat és espectacular. He vist algunes de les imatges que ha mostrat aquí en la pantalla, en les que hi havia les sales com si fos un gabinet de meravelles, no? És una absoluta condensació d'objectes per tot arreu, per totes les parets, pel sostre, pel terra. Una riquesa material extraordinària, i això també ens parla del que tu comentaves, Ramon. Són experimentals les ciències, però els models i les formes d'ensenyament s'han transformat. El pes de determinades maneres d'ensenyar la ciència s'han forjat al llarg de l'època contemporània, els segles XIX i XX. Conceptes com ensenyar des d'un punt de vista manipulatiu, com ensenyar, per exemple, a través d'un quadern de laboratori, allò que comentava dels anys 30, que el tenim en altres àmbits també formatius. La mateixa conformació, tenim col·legues com el Pep Simón, doncs, que han estudiat com les disciplines es conformen en els centres d'ensenyament secundari. No? La física és un exemple paradigmàtic. O, per exemple, l'ensenyament mitjançant exemples pràctics d'exercicis repetitius, demostratius. Aquest tipus de metodologies d'ensenyament, és veritat que els pesos han anat variant al llarg del temps, però van canviant. No sempre s'ensenya de la mateixa manera. I això que comentava l'Evangelis, a través del patrimoni material ho pots tornar a recuperar. No? D'altra banda, fas una exposició com aquesta i dius, ostres, hem posat damunt de la taula un veritable problema. No? Ells, amb aquesta acció, traslladen el problema també a les escoles. És veritat que més o menys està conservat. Ara, gràcies a aquesta operació, està més o menys catalogat, costarà més que es perdi, no? Però ja heu vist la gran quantitat d'exemples, d'elements que es van perdent al llarg de la història. No? El risc és constant. No? Però si no trobes una professora com aquesta dels Salesians que s'encarregui, que tingui cura, que fins i tot l'utilitzi el patrimoni, el risc de pèrdua i sobretot d'ignorància, de desconeixement serà manifest. Però què fem amb tot això? L'exposició està destruïda i el que resta, gràcies a les noves tecnologies, resta doncs, de manera virtual. No? I això doncs, ja torno la paraula perquè hi ha un element que m'agradaria sobre el que reflexionessis en veu alta una miqueta més, i que són les entrevistes. No? A l'hora de construir l'Expo, a l'hora d'intentar entendre la cultura material dels instituts, vau entrevistar gent, no? Exalumnes, profes, exprofes, i tot això doncs, les vau enregistrar. No sé, m'agradaria... Jo és que m'he vist algunes de les entrevistes i són extraordinàries, són boníssimes, és un material de primera qualitat per a un historiador. No? Si m'ho miro com a historiador de la ciència, penso que ahí tenim un material brutal. Si me miro tot això com a historiador de la ciència, penso que hi ha una tesi doctoral claríssima sobre ciència colonial, per exemple, els maristes de Valldemia, es diuen? Sí, maristes Valldemia, sí. I tantes altres línies de recerca que estan per encetar. No? És tot un món de treball que tenim obert davant nostre. No? Les entrevistes és un projecte que van portar la Tura, la Mercè i l'Anna, on van fer un llistat de professors, exprofessors, exalumnes, historiadors de centres específics. Allà tenim historiadors
que treballen en la història d'un centre concret. Per exemple, l'Escola d'Arts i Oficis té una història particular només per aquell centre. O als Escolapis hi ha una persona que va recopilant la història de tots els centres, i un senyor de Mataró, és a dir, evidentment, tota la història de Santana, bueno, perquè té un llibre, va fer un llibre del 125è aniversari, pum, mal. Doncs aquesta persona se'l va entrevistar. Bueno, doncs eren entrevistes molt personals que feien, bueno, era un bust parlant, només hi havia la persona que entrevistaven i les preguntes que anaven fent elles, però sobretot aquesta persona se li deixava navegar una mica per on volgués, dirigit una mica per elles. Puc mirar, a veure si me'n recordo del... Fins i tot vau tenir... tu, abans preguntava el company sobre el llibre de visites, sobre les visites. Vau tenir exalumnes que van visitar l'Expo, sí. I de sobte, ostres, doncs, com tu quan anaves allà catalogant, que vas dir, ostres, això és de la meva època de secundària. Doncs m'imagino que la mateixa sorpresa, doncs, es va produir per part d'altres visitants, no? Sí, és això, trobar aquells objectes que utilitzava. Ah, també has parlat molt d'àmbit local. Penseu que les imatges que il·lustraven l'exposició eren sessions del col·le, i a moltes apareixien persones que encara estan vives o que reconeixen. Les mateixes tres companyes professores en què vaig treballar apareixen a l'exposició de quan elles estudiaven. Ja ho vam fer expressament, que apareguessin per l'exposició. I veies com la gent reconeixia, mira, la Pepita, la no sé què, la tal. Treballàvem molt també aquesta part local d'identificació amb el que estaven veient. Els centres, els objectes, les persones, els professors, tot. Sí. A veure, els vídeos... Ara que ho trobi. No sé on vam posar el... Bueno, aquí estem veient el blog que teníem. I és que no me'n recordo on els vam posar. Tenim el projecte, tots els col·les que hi van participar. No sé si era més fàcil anar a buscar a Vimeo. Si no, ho busco mentre aneu. Fa una mica vergonya estar aquí buscant. Perquè a vegades havíem posat el vídeo. Bueno, de fet, a l'entrevista està, no? Sí. És veritat. Com ho trobo? La societat. PSC-HCT. Ai. He posat una... Sí, societat catalana. Vale. Aquí? No. Bueno, poso... Ah, mira, ja està, no? Jo? Sí, ara és de l'Arban. Espera, que va una mica... Sí, està pensant. Ah, que l'història. Està pensant. Els dit... Mira, aquí. Aquí en tenim un. Vale, i aquí arribaríem a... N'hi ha 12 vídeos. Per exemple, en una fotografia... Perdona, recordeu que aquesta senyora surt? Sí, és l'Elvira Rocha. És l'Elvira Rocha. És que és sòcia nostra. De la nostra societat. Sí, doncs va ser professora del COPE. Va entrar substituint a la persona que us comentava abans, l'Angeleta Ferrer, i per situacions va haver de marxar d'aquell institut. I es va entrevistar juntament amb que era una secretària de l'institut, que també recordava una època del centre. Però com elles en tenim d'altres. L'historiador dels Escolapis és aquest senyor, i parla de l'Escola Pia Mataró. Aquest senyor parla de Maristes Valldemia. En aquesta imatge podeu veure la col·lecció de minerals que tenen allà. Cor de Maria era aquell institut de secundària per nenes.
la Cristina, que és aquella professora que utilitza els objectes i els restaura. Aquí dalt veieu com estan normalment, estan o estaven fins al moment a dalt de la biblioteca. I bé, tenim més exemples. La Tura. Els historiadors que surten aquí d'Història Local, és iniciativa d'ells, de les escoles que tenen interès de recollir aspectes històrics de la pròpia escola? Normalment són persones ja molt grans que tenen interès personal per la història del seu centre. Perquè han estudiat allà i tenen un interès personal. No és que la pròpia escola tingui aquest... O sigui, els Escolapis és un centre que segueix en actiu des del segle XVIII. Esclar, ja no aniràs a fer la història d'un centre de fa 10 anys, però clar, ja hi ha molt d'interès en trobar la història a nivell personal, aquest senyor. I una altra pregunta, aquestes col·leccions, no, que surten aquí, de fet, heu fet l'entrevista directament allà, perquè clar, sí, és rellevant. Aquestes aules es fan servir actualment? Sí. No s'utilitzen els objectes. En el cas de Valldemia, bueno, i aquí també, són bueno, estan allà. Són les aules que es fan servir. Sí. Has parlat abans de la diferència entre educació de nens i nenes. Les nenes feien ciència? No, se les educava amb lo bàsic. Fins a meitats del segle XX. Sí, de fet, alguns instituts de secundària, com el Balmes, per exemple, allà trobes... és freqüent trobar en instituts que tenen encara patrimoni antic, bueno, està com en aquestes imatges, no? Està per damunt dels armaris o confinat en habitacions, no? Normalment en desús. Clar. I a vegades es conserva. No, i encara gràcies que es conserva, dèiem, eh? Perquè molt es llançava. Sí. O professors que es jubilaven i clar, és que... Mira, un dels objectes era un sextant del també. L'Escola Pia, els primers ensenyaments que va fer era de nàutica, perquè recordem que en aquell moment Mataró necessitava comerç naval. Els primers estudis eren de nàutica i tenien un sextant. Aquell sextant no el vam treure de l'escola, sinó d'un fons privat, perquè allò estava llançat. Bueno, ho anaven a llançar i el professor que s'anava diu, perquè ho llencin, m'ho poso jo, que allà decorarà un restaurant de manera molt bonica. Era col·lecció privada, no era de l'institut. Per tant, encara gràcies que es conserva, i en aquest cas, tot i que no es conserva en el centre, es conserva un altre lloc. Doncs sí, aquest és un altre tema, no? El de les biografies dels subjectes. No? Com tu has dit una cosa en la teva presentació que has dit un objecte, un relat i una biografia. No? Això recorda jo el llibre que de la Lorraine Daston de les Biographies of Scientific Objects. Doncs justament això. No? Un objecte et pot permetre, doncs, la manera que ha fet Pimentel amb altres tipus d'objectes, doncs, traçar una veritable història cultural de la ciència. No? Volia fer-te una altra pregunta. El departament que us va fer suport va ser el de Cultura, no? Sí. El Departament d'Educació, en algun moment, vau fer algun contacte per engrescar altres instituts, fer reflexionament? Bueno, sé que van emetre alguna carta als centres per demanar aquest suport, sobretot a objectes. Va ser un suport molt administratiu. Carta als centres, volem uns objectes, ja estan catalogats, sabem quins són, només volem permisos per agafar-los. No feia la pregunta en aquest sentit, sinó per aprofitar l'embrancida d'aquesta exposició per engrescar altres instituts a fer la mateixa feina de recol·lectar, de catalogar... És això, només vam fer i això. I aquest projecte encara s'ha de fer. Sí. La unificació de projectes encara s'ha de fer. Perquè ho trobo molt interessant, no? Ja que hi ha una exposició i amb un lloc concret s'ha pogut fer amb aquest èxit, no? Poder n'hi ha moltes escoles que es plantegen què fer amb això, potser és un professor o una professora només,
però si té aquest referent, com a mínim ho coneix, sí que pot dir, mira, amb un consell escolar de ciutat o amb un lloc una mica rellevant, de poder tirar una mica endavant. Mm. Sí, sí, doncs no... O sigui, des d'educació no van fer el clic. No, us deia, va passar molt com a exposició temporal dintre d'un cicle de l'educació a Mataró, la següent va ser l'Escola d'Arts i Oficis i s'ha acabat, el cicle va acabar fa poc. La següent exposició va acabar fa res. Perdó? Sí, el Museu de Mataró. Sí, jo és que no tinc aquest que està trotinat. Si es pot adquirir així. Sí, sí. Al Museu de Mataró. Al Museu de Mataró. Sí. D'acord. Sí, sí, si no, potser podem fer arribar a la societat. Ho preguntaré. Molt bé. Alguna pregunta més? Què desitjaries si poguessis... La carta als Reis. No, la cohesió de projectes és una línia interessant de treball. N'hi ha més d'altres línies no científiques. També crec que el tema de la ciència és un exemple, però n'hi ha molts d'altres. Jo recordo, per convèncer la gent del museu, una de les coses que els hi vam dir és, val, potser us costa que entendre que aquest element té un valor, però imagineu quin valor podria tenir explicar la història política d'Europa, per no dir Espanya, en base als mapes que s'han utilitzat per explicar geografia als nostres centres des del segle XVIII. I aquí ja van dir, vale, pum, lo compro. Sí. Vull dir que hi ha molts... Hi ha moltes portes obertes, moltes disciplines per treballar, totes tenen el seu propi patrimoni i en tots el cas és el mateix. Jo aquí us parlo de ciència abandonada i en desús, però hi ha mapes, hi ha llibres, hi ha de tot. Totes les disciplines tenen els seus elements de treball. No, de fet, el que és sensacional el cas presentat aquí, uns instituts només de Mataró o del Maresme, el resultat final és brutal. La quantitat només en aquests àmbits científics, més de 400 objectes. No? Imagineu el patrimoni material que tenim a Catalunya relacionat només amb ensenyament secundari, desconegut. I això no forma part de cap mena de projecte ni de prioritat ni del Departament de Cultura, ni del Departament d'Educació, ni de cap Departament de la Generalitat. O sigui, hi ha una manca de responsabilitat en aquest sentit absoluta. Absoluta. I això és patrimoni, tant patrimoni com qualsevol altre. Sempre quan nosaltres definim això com a patrimoni, però és que es pot definir d'una altra manera, això? El patrimoni es defineix segons... Bueno, hi ha una llei de patrimoni que et diu que és patrimoni i que no. No? Cert. No, vull dir, sí, i això sí, sí. A nivell administratiu, això és patrimoni. Cert. I això no, en base a unes coses. Per això del que us comentava al principi és per què creiem que és patrimoni. No només perquè és un objecte històric, sinó perquè explica moltes coses, explica intangibles, com és l'educació científica. Cert. Et parla de persones que utilitzaven allò. Us he parlat d'Angeleta Ferrer i d'Elvira Rocha. Allò ho ha utilitzat, ho han utilitzat ells. No tenim cap foto on tinguin l'objecte, però tenim la història d'un centre, sabem com explicava, en aquest cas, l'Angeleta Ferrer Ciències, i tenim fotos d'ella per Mataró explicant ciències als alumnes. Algunes fotos que hi havia, de les últimes que sortien a la presentació, amb uns nanos mirant per un... Ah, no, això ho he tret del vídeo. Per un microscopi, eren alumnes seus. Aquests d'aquí. No, tenim fotos d'ella. Per tant, i estem posant aquest substrat per definir què és patrimoni, perquè quedar-te, no, és que és un objecte antic que ja no es fa servir, no és l'estratègia. Per tant, se li ha de carregar de vale, molt bé, i quins valors té? Quins valors té per parlar en el mateix idioma?
perquè l'administració entengui que allò és patrimoni. Gràcies un altre cop per la teva presentació i a vosaltres doncs, recordar-vos que I a vosaltres recordar-vos que aquest cicle d'objectes perduts doncs, encara li queda una darrera sessió al mes de maig sobre la qual doncs, ja us informarem en les properes setmanes amb la mateixa entusiasme no? que ens acostuma a caracteritzar. Doncs res, moltíssimes gràcies a tots i ja està. Bona nit. Gràcies.